Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us ensenyarem a trobar la intersecció entre la recta R i una paràbola. Aquesta paràbola no la tenim dibuixada, però en tenim el vèrtex, el focus i la directriu. Primer de tot, tracem una perpendicular des de R fins a F. Després agafem la distància de R a F i des d'aquest centre de la recta que creua traçarem el simètric. Llavors, quan ja tenim el simètric, l'anomenarem FS. Recordem que aquesta recta l'hem fet amb una perpendicular. Llavors, quan ja tenim FS, allargarem una mica aquesta recta que teníem perpendicular fins que creui a la directriu i allargant-la el que aconseguirem és trobar el punt P. Aquest punt P ens servirà per seguir el procés de potència, és a dir, ens permetrà fer com hem fet anteriorment amb els altres casos, treballar per potències. Ja tenim això allargat, ja li podem posar el nom, li posarem aquí una P, i des de P ara, amb un regle, traçaré una perpendicular a la directriu, que creui a la recta R. D'acord. Fet això, em centra en aquest punt de tall entre la recta i la recta de P, la recta R i la recta de P, traçaré una circunferència que passarà per FS, tal com veieu amb el compàs. Així que aquí em quedarà una mica petita perquè he fet aquesta línia molt ajustada, però bueno. Així que agafo bé la distància i traço ara mateix. Perfecte. Ja m'ha quedat. Ara traçaré la mediatriu entre FS i P, fent uns arcs aquí amb el compàs. El que m'interessa és el punt mig, no cal traçar tota la mediatriu, i des del punt mig ara traçaré una altra circunferència que passarà per FS i per P. Amb el compàs. També m'ha quedat bastant petita, però bueno. Mentre s'entengui, aquí ben centrat, i traço aquesta circunferència des de P fins a FS. Espera que se m'està movent. És una mica complicat. Com és petitet el dibuix. Ja ho tenim. Ara ja hem fet les dues circunferències i tenim aquí, a veure, espera't, tenim el punt P. Llavors des del punt P traçaré un arc que passarà per als punts de tall d'aquestes dues circunferències. I ja tindrem aquests dos arcs i els punts de tall d'aquest arc amb la recta D li direm T1 i T2. Des de T1 i T2, a veure si li puc posar el T2 aquí baix. T2 traçarem una perpendicular a la recta D. És a dir, ara agafaré el regle, ara, i primer començaré per T1. Primer espera que agafi la distància bé perpendicular a la directriu. Ara ja ho tinc. I traço ara aquesta recta perpendicular que creuarà a R i que aquest punt de tall amb R ja serà el punt que m'interessa d'intersecció. És a dir, ara ja li podrem posar nom quan acabi, i des de T2 igual. Traço aquesta recta. Doncs ara ja he trobat els punts M i N d'intersecció amb la paràbola i ja he acabat el procés. Llavors ara li posarem nom a aquests punts d'intersecció, a veure si puc. I ja donaríem per finalitzat M i el de baix N.
Espero que hagueu entès, que l'arc aquest des de P l'he fet per al punt d'intersecció entre les dues circumferències que havia fet, la que he fet entre P i FS i la que he fet des del punt aquell de tall fins a FS. Bueno, us ho torno a explicar perquè quedi ben clar. Vale, ja tinc que n'ha posat i ara ja sí que tinc els dos punts de tall correctes, vale, tal i com veieu aquí. Llavors, ara traçaríem la recta tangent, que la trobarem passant des de P fins a M, i traço aquesta recta. Que li anomenaré T. Ja la tinc i li poso T aquí. A veure si puc. Vale, ja ho tenim. I ara sí que ja hem acabat amb tot. Ja hem trobat la recta de tangència i hem trobat els dos punts d'intersecció. Vale. I ara us demostraré, si puc, afegiré la paràbola ara, la superposaré perquè veieu com coincideixen aquests dos punts de tall, tant MN com la recta tangent amb aquesta paràbola. Veieu? La recta és tangent i MN creua exactament per la paràbola. Per tant, m'ha quedat perfecte. Què més dir? Bueno, doncs que això ja és tot i espero que ho hagueu entès, tot i que el dibuix és bastant petit i és una mica complicat, però bueno, ho he repetit diversos cops, espero que quedi clar. Bueno, ens veiem a la propera classe, fins aviat, adeu.